Pel que fa a les oportunitats que poden tenir els estudiants xinesos a les nostres aules, podríem destacar el fet de que entren en contacte amb altres cultures, amb altres alumnes de diferents països, i això és molt enriquidor. També el fet de que puguin iniciar-se un sistema educatiu diferent al seu, a les seves universitats d'origen, i també poden millorar idiomes, en aquest cas doncs, el català, el castellà, l'anglès, dins de l'aula. Però al mateix temps també considerem que poden tenir algunes barreres, com el fet de que puguin trobar-se amb algun tipus de dificultat a l'hora d'integrar-se en les diferents metodologies que utilitzem. També doncs, en el fet de que no sempre exterioritzen de manera molt visible els problemes que tenen, per la qual cosa fa difícil als professors d'identificar aquests problemes que poden tenir i poder resoldre'ls. I també dificultats en la interacció amb altres alumnes i amb el professor. Pel que fa a les metodologies que nosaltres implementem a classe, sí que és veritat que hem integrat dins de les diferents assignatures amb estudiants xinesos diverses classes metodològiques addicionals i complementàries per a estudiants específicament xinesos. Sobretot, i pel que respecta a la meva experiència, com a coordinadora de mòdul de TFM, de treballs de fi de màster, els proporcionem concretament a estudiants xinesos sessions metodològiques de com realitzar un TFM i què s'espera d'ells. Finalment, pel que fa a activitats pedagògiques i socials que jo proposaria per promoure l'èxit acadèmic d'aquests estudiants xinesos, jo crec que falta encara més activitats d'acompanyament a l'aula. I també activitats, sobretot enfocades a promoure la seva cultura, la cultura xinesa, dins de la universitat.